Hola, bon dia, salutacions. Estem davant d'una situació que ens portarà temperatures molt baixes els pròxims dies. A partir de dimarts estem davant de la segona tongada d'aire fred que varen comentar. La setmana passada ens comentaven que venien dos. La primera ens ha arribat este cap de setmana amb temperatures fresques, però podríem dir normals per a aquestes dates, però la que tenim per davant portarà temperatures més baixes del que és normal. De fet, l'Agència Estatal de Meteorologia, per exemple, en el Twitter, parlava ja avui d'onada de fred i atenció perquè parlem d'una situació que ens portarà vent, ratxes fortes, ens portarà temperatures baixes, freds, gelades, neu, ara en veurem, i temporal de mar. Amb unes temperatures mínimes que no s'acostaven als 0 graus cap al litoral, com comenta l'Agència Estatal de Meteorologia, al litoral no en teníem des del 2012, al febrer del 2012. I els pròxims dies, demà i sobretot dimecres, les mínimes podrien acostar-se als 0 graus cap a les zones del litoral. Així veiem les mínimes d'esta passada matinada. Una gelada dèbil hem tingut cap a l'interior, però en general temperatures positives. Recorden que el color blanc és el color on mostra les temperatures negatives. Observen la previsió de temperatures mínimes que hi ha per a la pròxima nit i sobretot, per a més que per a la pròxima nit, per a demà i per a dimecres. Clarament, la zona de temperatures negatives avança cap al litoral amb temperatures molt baixes cap a l'interior dimarts i el més destacable és el que passarà dimecres. La nit més freda, tot pareix indicar que serà la nit de dimecres, amb temperatures proper dels 0 graus mínimes en zones del litoral i les mínimes cap a l'interior, valors que podien ser inferiors als 6-7 graus negatius. Per tant, unes nits tant demà com sobretot la de després demà, gèlides les que tindrem a gran part del territori. I ara tractarem de veure després on podrà ploure perquè amb aquestes temperatures la cota de neu estarà molt baixa. Les imatges del dia d'avui, les primeres, així veiem, Guardamar del Segura, Pedro Grimau es mostra aquests dies, de moment avui, molt bona visibilitat, ha estat bufant el vent de mestral, una massa d'aire que ha arribat seca en les últimes hores i que amb el vent de mestral que ha deixat ratxes de vent fortes este cap de setmana està deixant també bones condicions de visibilitat. Este matí, esta matinada ha plogut. Estes són imatges de Morella. Ens enviava Joan Amela les fotografies, banyats al carrer, i el que veiem algunes dades perquè ha plogut sobretot a l'extrem nord de Castelló. Quantitats de pluja que han arribat a Vilafranca, 5 litres, a la zona de la Vellà, Catí, 4,8, a Morella han superat els 3, a Portell més d'un litre, a Cinctorres també 1,2, o a Catí, 8 dècimes. A la resta no hem tingut precipitacions, la zona de pluja estava afectant la zona interior nord. I les ratxes de vent, si el cap de setmana s'han superat els 100 km per hora, en les últimes hores hem tingut ratxes de més de 90 a la zona de Xert, més de 80 a Catí, a Xodos, a Portell, a Vilafranca, o s'han superat els 70 a Vilafamés. I també ratxes de vent per damunt de 50 i 60 en punts de l'interior de la província de València i d'Alacant. Estos són els avisos actius per a demà. Demà el que encara tenim és ratxes de vent que poden superar els 80 km per hora cap a Castelló. Ja tenim avisos per temperatures mínimes inferiors als 3-4 graus negatius a les zones d'interior i també atenció a la mar perquè tindrem també situació de temporal marítim a partir de demà. Per tant, caldrà seguir-la dia a dia. Mínimes d'esta passada nit, encara positives. Vilafranca 1, el Tor ha tingut 3, Onda 9, Castelló també 9, Vinaròs 10. Els pròxims dies aquestes podrien ser les màximes de dimecres. La mínima d'esta passada nit a València han tingut un grau positiu a Utiel, a la Pobla de Sant Miguel 2, València ha tingut 8, Xulilla, Banaclòs ha tingut 9, o a Gandia no han baixat en tota la nit dels 11 graus. I tornem a insistir que aquestes en algunes zones podrien ser o podran ser les màximes de dimecres. Les mínimes d'Alacant, el Pinós ha tingut 4, Villena 4, positius, Alcoi 6, Alacant o Torrevieja no han baixat dels 10 i Pego la mínima ha sigut de 12 graus. Les imatges de satèl·lit mostren els núvols que hem tingut en les últimes hores, núvols que entren de mestral, núvols mitjancials, estancant els núvols més baixos a la cara nord a l'interior de Castelló, i el que hem de fixar-nos és que tenim una zona de baixes pressions, es veu bé formant-se la borrasca situada cap a la zona de Còrsega i Sardenya, i entre els dos ja comença a formar-se aquest corredor que ve en direcció, diguem-ne, diferent de la que tinguérem este cap de setmana. Anem a preparar dos mapes isobàrics. Uno és la situació que hi havia dissabte. Dissabte, l'anticicló estava a l'Atlàntic, borrasques cap al centre i el corredor, la massa d'aire era polar marítima, entrava per la zona de França, després de passar per damunt del Pirineu i el Cantàbric, i observen què passarà demà. Demà l'anticicló es desplaça, s'allarga des de la zona de França cap al centre del continent, la borrasca queda situada cap a la zona sud d'Itàlia i entre els dos el corredor ara entra des del centre del continent cap a nosaltres, una massa d'aire polar continental en este cas, que primerament arribarà seca, però després podrà agafar una miqueta de recorregut marítim i en la zona sud del nostre territori. I després, ja a partir de dijous, a la resta, podrà portar més humitat i pluges
i nevades, però de moment la primera arribada serà seca. Si veiem l'animació d'esta massa d'aire, com a partir de dimarts arriba des d'esta direcció del nord-est, abraçarà tota la península i portarà temperatures molt baixes tota la setmana. Des de demà podran aguantar les temperatures baixes fins al cap de setmana, tot i que el moment de més fred serà sobretot demà i després demà. Pel que fa a la mar, atenció a les ratxes de vent i la temporal de mar que tindrem. Ja demà les onades ja podran superar el metre i mig, dos metres en algunes zones, augmentarà la força del vent i serà dia a dia. Estos dimarts, dimecres i dijous, les zones cada vegada seran més destacables amb un temporal de mar, atenció, dijous, en el que les onades podrien superar els 3 a 4 metres. Per tant, anem a tindre de tot i fins i tot precipitació i neu. On podem esperar probabilitat de neu? Esta és la probabilitat de que puga nevar demà, i és baixa, però apareix la zona sud de València, nord d'Alacant, amb una probabilitat entre el 40 i el 50%, amb una cota de neu demà de nit que podria estar per davall de 200-300 metres. Pel que fa a dimecres, tota la neu se'n va principalment cap a la zona d'Andalusia, Múrcia i també encara muntanyes d'Alacant. No s'esperaria neu cap a Castelló i València. I dijous sí que ja la pluja i la neu avançaria cap a la zona interior de València i de Castelló, però la cota de neu pujaria i tindríem ja dijous nevades, podríem dir més generals, en zones d'interior, però per damunt de 600 a 800 metres. Per tant, primer pot nevar poc cap al sud en cota baixa i després ja serà una nevada una miqueta més general, però en cotes ja per damunt de 600 a 800 metres. Estes són les temperatures previstes a la ciutat de València dilluns, dimarts, dimecres. Les temperatures d'avui per damunt de 17 graus en alguns punts del litoral. Demà, baixada clara de la màxima, ja no superarem els 10-11 graus. I fins i tot dimecres, les màximes encara serien inferiors als 10 graus, amb mínimes que podran estar a la zona del litoral al voltant dels 0 graus. Per tant, avui, dia de mestral encara, ratxes fortes, bona visibilitat, pas de núvols i temperatures que fan una xicoteta pujada, màximes que hores d'ara al migdia superen els 15 graus, però que demà baixaran. Demà la baixada, la massa d'aire arribarà, la notarem com a partir del migdia ja l'ambient és més gèlid, el vent de mestral bufarà encara fort cap al nord de Castelló, anirà girant i tindrem més núvols de vesprada cap al sud. Plourà dèbilment i podia nevar. Demà, al final, cap a la zona nord d'Alacant, podíem veure alguna volva de neu en cotes de 200-300 metres. Ocasionalment, podíem veure alguna neu cap a la zona del litoral, fins i tot quasi vora mar. I, de fet, dimecres, aquesta situació d'aire fred es mantindrà. Serà el dia més fred de tota la setmana. Gelades destacables mínimes per davall de 6-7 graus negatius cap a l'interior i gelades dèbils en punts del litoral, sobretot en zona de Castelló, nord de València, cap al sud estarà més núvol i podria ploure dèbilment i nevar, amb una cota que pot oscil·lar des dels 100 a 300 metres. Dijous serà quan la pluja seria ja cada vegada més general, avançaria de sud cap a nord i la cota de neu també seria més alta, començaria a partir de 600-700 metres i acabaria plovent i nevant en zones ja interiors per damunt de 800 metres. Ixa pluja, ixe temporal de vent es mantindrà, sobretot divendres, però ja més bé cap al nord. Pluja general cap a Castelló i amb una cota de neu que podria estar al voltant dels 800-900 metres. Per tant, la nevada podria ser destacable a les zones d'interior, sobretot a partir ja de dijous, per damunt de 600 a 700 metres, amb una pluja i neu que pujaria de sud cap a nord. La pluja o neu que podem tindre en cotes baixes esta demà de nit i dimecres seria dèbil i sobretot afectaria la meitat sud. Acabem amb imatges, en este cas, de les fogueres de Sant Antoni que s'han cremat este cap de setmana. La que està prevista per a esta pròxima nit, espectacular, com sempre, la de Canals, o les que estan previstes per al pròxim cap de setmana, com esta de Fontanars. Molta atenció estos dies, caldrà seguir la previsió meteorològica, des d'ací es mantindrem informats d'esta onada de fred que ens portarà fred, vent, pluja, temporal de mar i neu. D'això en parlarem amb detall en les pròximes sessions informatives. De tot moment, que passen un molt bon dia.